La desigualtat social és un dels problemes més greus de les societats contemporànies. Mentre molt pocs tenen molt, moltes persones sobreviuen amb poc. Espanya no és l'excepció. Existeixen moltes formes de desigualtat, d'ocupació, d'ingrés, educatives, d'estatus social o d'accés a l'habitatge, entre d'altres. En aquest projecte volem entendre com es relacionen aquestes formes de desigualtat i com afecten a les persones des de la joventut fins a la vellesa. Utilitzarem informació estadística per explorar com es combinen aquestes desigualtats, identificar tant els grups socials que se'n beneficien com aquelles que en pateixen les conseqüències. A més, volem veure quin paper juguen les desigualtats tant en la formació de noves famílies com en l'organització familiar de la gent gran, responent a preguntes com qui pot i qui no pot independitzar-se o tenir criatures quan ho desitja? Com s'adapten els models familiars de la gent gran en funció de les circumstàncies? O com es transmeten les desigualtats entre generacions? Més informació a la pàgina del Centre d'Estudis Demogràfics www.cet.cat.